bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Com sempre, fem un repàs de l'actualitat esportiva del cap de setmana. Ho farem als nostres companys, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez, del qual ja saludo. Àngel Joan, bona nit, benvinguts a Canal Terrassa una setmana més. Bona Hola, bona nit. Parlarem d'esports, parlarem de futbol, parlarem també d'hoquei i de waterpolo. Si hem de parlar de futbol, hem de parlar d'un empat del Terrassa que es complica una mica entrar en aquesta zona de promoció d'ascens, veurem amb què passa en aquestes dues darreres jornades que resten. Ho té difícil, però encara té opcions, tot i no depèn d'ell mateix. I també parlem de la primera catalana, que la veritat és que està força emocionant. Ho farem abans, però repassem i comencem a entrar en matèria, fent un repàs als resultats d'aquesta tercera divisió, d'aquest grup cinquè. Els resultats són els següents. Balaguer 0, Terrassa 0, aquest empat del conjunt de Miquel Olmo. Els altres resultats. Olot 2, Europa 2, Muntanyesa 1, Gavà 0, Vilafranca 2, Sant Boià 2, Emposta 2, Manlleu 2, Rubí 2, Espanyol B4, Vic 1, Gramenet 0, Prat 0, Poble de Fomet 1, Castelldefels 1, Vilanova 0 i Cornellà 1, Masnou, 0. La classificació, líder el Prat amb 73 punts, segon l'Espanyol B amb 66, aquí arriba la lluita. Tercer la Pobla amb 61, el Manlleu és 4, amb 59, el Terrassa ara fora d'aquesta zona de promoció de 105 amb 58 punts, el Cornellà és 6è amb 56. A la part baixa, Vilanova amb 38, penúltim l'Amposta amb 31 i el Coelmes nou amb 24. Veiem aquesta classificació, no només veiem aquest quart i cinquè classificat, aquest Manlleu i Terrassa, sinó el Cornellà també amb 56, que encara podria tenir opcions d'entrar en aquesta promoció de 100. Hauria de punxar el Manlleu i hauria de punxar el Terrassa. Home, hi havia partits interessants aquesta jornada, Àngel, per veure si hi havia algun canvi en aquestes primeres quatre places. No ha es estat així, alguns no han fet els deures, d'altres sí, Bueno, encara queden dues setmanes emocionants. Bueno, has començat eh, potser massa suau. Eh? Has dit el Terrassa es complica una mica. Jo crec que es complica molt i molt la, la seva presència al play-off. I es complica perquè ahir possiblement va tindre la gran oportunitat. Eh, clar, esperar les dues jornades que resten és evident que les matemàtiques... Com empata el Manlleu. Sí, clar. És un regal. Eh, per això dic que el Terrassa no va saber, entre cometes, aprofitar l'ensopegada de... De, del Manlleu al Camp de l'Amposta, que és un equip que ja és d'inferior categoria, de primera catalana. I... Dic una mica perquè queden dues jornades, però és que aquesta tercera divisió és tan estranya... Sí, Tothom... és, és, és molt cobert, estranya, no? també. No sé per què, però ho veig cobert. Tothom donava per fet de que, possiblement, i jo també pensava de que el Prat aconseguiria... I fins i tot com, he com parlat minim, del Cornellà, eh? Sí, sí, que com a mínim aconseguiria un empat no? davant de la Pobla, a casa seva, celebrant el, el títol de, de Lliga. Eh, bueno, la Pobla va guanyar, va fer els deures, el Manlleu coneixia també el resultat del Terrassa, en aquest cas, fins i tot l'empat era bo per continuar dins de la zona de playoff, i el Terrassa, que només li quedava que guanyar, guanyar i guanyar, no va saber fer-ho. Eh, si endavant és l'anàlisi del partit, home... De seguida el fem. Deixa'm res, una puntualització perquè he llegit alguns eh, per les redes socials que algú també s'ho pregunta. La Pobla és el filial del Nàstic. Uh -huh. El Nàstic està en una situació més que complicada. Explica'ns què podria passar, perquè passar, passar, res de res. No, de passar no passarà, passarà el que tingui que passar, no? Que els quatre primers de la tercera divisió faran el playoff tot i que la Pobla de Mafumet no pugui pujar per al descens, en aquest cas, del Nàstic de Tarragona, com a filial, eh, és evident que, bueno, que la Pobla de Mafumet, d'alguna manera, s'ho ha guanyat en el terreny de joc, i tot i que eh, entenc que, que d'alguna manera perjudica un altre equip català que podria aconseguir, ja sigui el Terrassa, ja sigui el Cornellà, ja sigui un altre equip que pogués fer el play-off, amb opcions de, de pujar de categoria. Però bueno, el reglament és el reglament. Jo sempre, i vosaltres ja ho sabeu, els filials adulteren les classificacions i la competició. Sigui el Barça B, sigui el Real Madrid C, sigui el Gratallós H. M'és igual. Vull dir, els filials que juguin la lliga de filials. Perquè si no, sempre estem amb el mateix. Eh? Tot i que el Terrassa es va aprofitar, evidentment. Eh? Sí, ho hem de no? reconèixer, que un Saragossa. filial, Saragossa B, no va poder disputar el playoff per al descens del Saragossa i mira, es va aprofitar el Terrassa, però jo continuo pensant el mateix, o sigui, és una adulteració de la competició per, per fets que es donen durant tota la temporada. Parlem del partit, d'aquest empat a zero amb el Balaguer. Home, un partit, jo no sé si molt dolent, en poques ocasions, la veritat és que la lectura és que el Terrassa continua una setmana més sense encaixar gols, però clar, ara n'ha de fer i no en fa. A mi la sensació que em va donar és que la primera part, el que semblava que s'estava jugant una plaça de, de, veiem de play Veiem aquestes imatges dels nostres companys de Lleida. Sí, el que s'estava jugant una plaça de play-off era, era el Balaguer. Per opcions va tenir Sí, aquí veiem les primeres, només la sortida del Balaguer ja va donar a entendre que, bueno, que de relaxat res de res, tot i que tenia... La, segura, o té assegurada la permanència a la categoria. Aquí veiem una altra rematada, una pilota al pal. Eh, bueno, una gran aturada de Miguel Ángel que va estar molt bé, molt encertat sobretot en els primers 45 minuts i aquesta aquí... és l'única del Terrassà, Àngel? No. aquí no, aquí aquesta... és una intervenció és una falta, aquesta aquesta, aquesta, és... aquesta, aquesta és... havia sortit, feia molt poc Gerard Tribes que la posa eh, aquí veiem la primera rematada de Carlos, no sé ni com la treu per mi en primera instància eh, donava la sensació que s'havia llançat el, el defensor amb les mans o... però no, no, i, i, I després d'aquestes tres consecutives rematades, eh, bueno, això és el més important que va passar. A la primera part van haver-hi un parell de xuts de, de Miguel Ángel, eh, bueno, amb, amb molta intenció però de molt llunyans i que tampoc no van tindre cap mena de, de conseqüència. Home, jo penso que ahir es va perdre una gran oportunitat. No dic que els jugadors no hi posessin bueno, eh, tot el que es té que posar, però la veritat és que no va haver-hi jo penso que també potser tot això és una mica fruit de... Eh, bueno, jo sóc el primer que m'equivoco, els entrenadors s'equivoquen, s'equivoca Guardiola i jo crec que en aquests últims partits tants canvis, tants canvis de posicions, tants canvis d'alineacions, havien donat la sensació ara juga Ramon Suárez, ara no juga, ara juga de central, ara juga al mig del camp, l'Ivo ara el poso davant, ara surt de l'equip Trives, ara juga Mano Moreno, ara retraso a... Bueno, tot això a mi em dóna la sensació que és eh, molt precipitat eh, i, i molt improvisat, per dir-ho d'alguna manera, i això no ajuda tampoc a l'equip. Sí que és ben cert que s'ha aconseguit una, una cosa que, que, que evidentment preocupava molt i és que el Terrassa no encaixa a cols. Portem quatre eh, jornades que el Terrassa no encaixa cap gol cal destacar el gran moment que està vivint, eh, o Miguel sigui Terron, que, i Miguel Àngel que està portant molta seguretat també, perquè potser és el que li falta a Diego Gómez d'aquesta comunicació amb la defensa, no? Eh, Miguel Àngel parla Bueno, més experimental. veterania és un grau, la veterania és un grau, don tot ho té en veterania, no? Sí, i, I autoritat, amb, eh, no podem oblidar que Diego Gómez també ha salvat en molts partits, però bueno, aquesta tranquil·litat... Ha ah, de que ser l'aposta de futur, Diego. Gómez. Sí, clar, evidentment, però aquesta tranquil·litat que, que dona Miguel Ángel, evidentment, pues, eh, també es té que reconèixer per la seva veterania. Què va dir Olmo després del partit? Bueno, eh, no podem Miguel veure, molt... però sí que l'hem pogut Re... escoltar a la Ràdio sí, Municipal. Resignat no, amb, a, amb el resultat ell fins i tot reconeix que en algun moment també es pot equivocar, no? És optimista? Home, és evident que ha de ser optimista. Ho dic perquè quina és la sensació o el missatge que està donant des del club? Queden dos és que petits. Queden dos... Jo he sigut molt optimista. Soc no, no, optimista, que, que, però... evidentment l'optimisme i la confiança no es té que perdre fins al darrer moment. I en aquest sentit, Miquel Olmo va dir que encara quedaven dos partits, que estan de que guanyaran tots dos i que, i que espera que, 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 que o la Pobla o, o el Manlleu o sigui, tinguin alguna ensopegada, no? Eh, bueno, és que al Terrassa no li queda només que guanyar i, i esperar, no? doncs clar, ahir va tindre una oportunitat. Uh, com està el calendari? No sé si heu pogut veure una mica com bueno, està sí, el tema. El Terrassa li queden dos partits, que quins són? El Terrassa li queda l'Olot a casa, però bueno, és que... És que, que el calendari... Dos equips que no juguen res. Olot sí, a casa i Montañesa. I la Montañesa, que ahir, afortunadament, amb la seva victòria, sí, pràcticament ja va donar un pas definitiu per la salvació però és que també ho tenia tot fet el Balaguer, és que cada setmana estem dient el mateix i per això no, no, no vull anar més enllà que el partit del diumenge perquè pot vindre l'Olot, que és un equip que tampoc no, no sigui res, però que té molt bon equip, que té molt bon equip, que ha fet una molt bona plantilla, que és un equip que ve d'inferior categoria i que, que, bueno, que, que s'ha aposentat en aquesta ter tercera divisió mm -hmm. molt bé i que et pot donar un ensurem en qualsevol moment. Per què? És perquè el Terrassa no troba el camí del gol li falta gol. El diumenge tots ens fèiem la il·lusió de que s'havia retrobat el camí del gol, però és que tampoc no es fan oportunitats. I aquest és el greu problema que té el Terrassa en aquests moments. Deixem la tercera edició, no sé si voleu afegir alguna cosa més. Uh, guanyar no, i esperar, aquesta més, és la consigna. Més que esperar, desitjar que el diumenge es guanyi que la pobla o... Que és Manlleu-Rubí, ens sembla sí. Manlleu-Rubí, sí. i l'altre és Pobla-Vic, que em sembla que era Pobla-Rubí contra el Vic. Sí, són situacions semblants, sí, o calaça, que no s'hi juguen... Sí, però és sí. que l'últim partit també el Manlleu té un derbi a casa davant del Vic, que... Eh? bueno... Una... També s'acostuma a dir que aquest tipus de partits són imprevisibles, no? Però jo no vull anar més enllà, o sigui, vull pensar només en el diumenge i que el Terrassa guanyi i després esperar. Sí, perquè, perquè no, si és no que, guanya, eh, aquí hi hauria eh, Començar a fer càbales de que si el Manlleu, que si la Pobla... No, el Terrassa, que és l'equip que en aquest cas té que fer els deures, té que guanyar i ahir ho va deixar perdre. És que donaria el fet que si el Terrassa no guanya, del que fes el Manlleu ja no hauria cap opció en l'última no, jornada. Clar, per això us dic que tot depèn, de... de... depèn de, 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 del que pugui passar, però tot passa perquè guanyi el Terrassa. Anem a deixar la tercera divisió. Com dèiem abans, anem a parlar de la primera catalana perquè aquí sí que està la cosa emocionant. Està emocionant tant per dalt com per baix i amb equips que ens afecten. Repassem la... els resultats d'aquesta primera catalana. I també a la classificació, primera catalana, grup primer, són aquests els resultats d'aquesta 29a jornada. Júnior 3, Ripollet 2, Guíxols 1, Manresa 1, Lloret 2, Premià 1, Moncada 0, Figueres 1, Sant Llorenç 2, Avià 1, Mollet 0, Cerdanyola 1, Paralada 2, Vilassar 3, Gramenet B1, eh, Palamó 0 i Farners 2, Sant Cristóbal 3. La classificació, Figueres, líder amb 66. Vilassar segon, amb 54. Els mateixos que Palamós i Sant Cristòbal, Els tres amb 54 punts. Ja, eh, doncs, eh, a 5 punts, trobem el Mollet, que és cinquè. I a la part baixa, 14 el Sant Llorenç amb 34. Els mateixos que el Paralada. 16 el Premià amb 28, 17 el Júnior amb 22 i el Coel Manresa amb 21. Però si mirem el Senyorens, Llorenç, que és 14 amb 34, un punt més té el Ripollet que és 13. La veritat és que està la cosa molt apretada. I el més important, que tots els equips tenen opcions pels seus objectius. Amb els objectius ara dels en Cristóbal. El Sant Cristóbal ja ha fet més que els deures, no? Però encara hi ha opcions, tant per uns com per altres. Uns per somiar i els altres per somiar amb la permanència. Sí, la veritat és que la primera catalana, al marge del Figueres, que això sí que jo crec que tothom... Ha... Està en una altra lliga. Exactament, vull dir, tothom ha encertat que seria el campió, no? Eh, li queden 3 punts, queden 5 partits, o sigui, ho té pràcticament fet. Ho el... queda... acabes de dir, queden 5 partits, que queda moltíssim, eh? Queden 15, 15 punts. punts, no, aquesta primera catalana, sí, ara hi ha un triple empat amb aquesta segona posició, eh, tal com s'ha pogut veure la classificació en aquests moments eh, amb aquests mm. tres... Vilassar, Palamós i, i Sant sí, Cristóbal. Si s'acabés avui la Lliga el Sant Cristòbal quedaria quart perquè amb la lligueta particular entre tots tres el que té més puntuació, o sigui, el que ha tret més punts amb aquesta confrontació entre els tres equips és el Vilassar, que ha tret set punts, el Palamosa ha tret 6 i el i el Sant Cristòbal, 4. Per tant, o sigui, no interessa que hi hagi un triple empat. Eh? Però queden cinc partits i de ben segur que els, cinc, o sigui, els tres equips eh, eh, perdran alguns eh, punts en el camí. No? Anem a veure com queda, després de cinc partits, aquesta classificació, però en aquests moments eh, dona la sensació que el que està més fort de tots és el Sant Cristòbal, és el que està, i el Vilassa també. El Palamós ha fluixat amb aquesta recta final, fins i tot va sorprendre la seva derrota al camp de la Gramenet, uh -huh. que havia encaixat set gols feia una setmana al camp del Vilassar. I, I la veritat és que, que, bueno, que està molt emocionant, està molt emocionant. I per la part de baix, <laughs> o sigui, què podem dir? Que, que s'ha posat després de la victòria del Sant Llorenç molt, molt emocionant. I bueno, Déu ja... Veure, veiem les imatges d'aquest uh, Sant Llorenç aviar, amb aquesta victòria al conjunt de Bernardo Tapia, aquesta victòria balsàmica al uh, municipal de Sant Llorenç. Sí, una primera part amb la que potser... Um, el Sant Cristó, ai, perdó, el Sant Llorenç, eh, jugar a casa li costa molt, li costa molt eh, la responsabilitat de treure el partit endavant, fins i tot eh, va començar perdent a eh, l'encontre. Aquí veiem eh, Miqui, López. López. que va ser una autèntica passadilla per la defensa del, del Sant Llorenç. Eh, no, aquí, no, sí, una rematada, un... pràcticament una vaselina. Després la consistència, sobretot, d'un Terracen com, guai. Dani Sofías a la defensa de la via, eh? que, que va estar... Falta d'entesa entre la defensa sí, aquí de aquí Dani el... va ser una rada de, de, de quadres i Òscar. Potser. I a la segona part, el Sant Llorenç, la veritat és que va crear un munt d'oportunitats. Aquí veiem el penal. Amb unes altres circumstàncies, Dani Sofías hagués anat al carrer, perquè era una jugada clara de gol, no? però només li va treure la groga, no? I, bueno, el va transformar en quadres. Provent, I aquí ja... Va tenir sí, dues opcions per fer el 2-1. Aquí ja veiem eh, com s'acosta el segon gol del, del Sant Llorenç. Eh, Ferraro, que feia molt poc que havia entrat al terreny de joc amb la col·laboració d'un defensa que desvia la pilota, eh, bueno, la introdueix en el moment que fa més mal, quan faltava pràcticament un minut per acabar. I, i, bueno, I després de sis mesos de no guanyar a casa, perquè és la primera victòria de Bernardo Tapia també a la banqueta del Sant Llorenç a casa, a casa. recordem que fora ja havia guanyat, però la veritat és que va vindre de perles aquesta victòria per tal d'agafar confiança. I bé, eh, el proper diumenge té un desplaçament al camp d'un equip complicat, com és el Sardanyola, però irregular durant la temporada, on anem a veure si el Sant Llorenç és capaç de treure profit i una victòria evidentment començaria a ser ja molt important de cara a aquesta recta final perquè recordem que queden només 5 partits i jo no vull pensar, em sembla que ja ho vam comentar la setmana passada, que en el penúltim partit Sant Llorenç i Sant Cristòbal s'estiguin jugant les garrofes de la Clar, Lliga. Perquè en aquesta situació pots dir, home, es poden ajudar, home, és que lluiten per dues coses ben diferents, eh? Sí, sí, per això espero i desitjo que, que en aquestes properes tres jornades la cosa quedi més, més clarificada per tal d'arribar a aquesta jornada... Però, escolta, mi, si no, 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 ha de guanyar el millor escolta, i s'ha acabat. No, no, evidentment. Un partit, 90 minuts. Evidentment. A més, tots dos sortiran a guanyar, però bueno, no és el mateix tindre aquella pressió afegida, no?, de tindre que guanyar perquè tens que guanyar, que que bueno, que el que la tingui, evidentment, la sàpigui aprofitar. Deixem el futbol, anem a parlar d'hoquei, okay. no repassem ja la darrera jornada de divisió d'honor masculina, ja sabem qui és el campió, és l'Atlètic, es va programar la setmana passada, però aquesta setmana sí que a Joan li van donar la copa. Sí, amb una setmana de retard, però es va donar la copa al camp del Polo, veurem imatges d'aquest Polo Uh, atlètic disputat a l'Eduardo Dualde amb final de 3 a 3 i com a Santi Deol li atorga... Algú pot pensar, potser fa més mal rebre el títol aquí, no? Home, ara mateix, uh, ja jo dic, jornada interessant, <laughs> fa mal. Bueno, Home, jo és, imagino és, és que l'Alemi l'hagués anat... És com, és com anecdòtic, casa, no? És sí, és que... com si li duguessin al Barça al camp del Real Madrid. Clar, no? Perdoneu-me, però clar, he estat criticant que no donguessin no la setmana passada i ara ho donen al camp del Pol, que era el rival. Bueno. Bueno, perquè el fet de que te la donin a casa comporta que el soci sí, i l'aficionat ho pugui ja. celebrar bueno, però, dic, més a, proper. Aquest mal el menor, menor, no? És sí. un mal massa. No, no? A nivell de partit, poca cosa. L'Aleti va dominar 1 a 3, Se es va relaxar en el segon temps i el Pol va acabar empatant el, el partit. Ja l'interès està eh, en guanyar la Copa del Rei, que es juga la setmana vinent a les estacions del Pozuelo, i dic que uh, aquest és l'objectiu perquè mm, qui guany, si l'Atleti guanya la Copa del Rei, qui, qui tindrà l'altre bitllet per l'EHL seria el segon classificat a la Lliga, que ha estat el Polo, en la qual cosa el Polo vol assegurar-se a uh, almenys guanyar la Copa o ser, o ser subcampió de Copa per tenir aquesta opció de l'EHL i Club de Campo llegaran i aniran a guanyar la Copa del Rei perquè és l'única opció que hi ha a Europa. Aquest any o l'any que ve només hi haurà dues places a l'EHL, l'any passat eren tres, només hi ha dues, en la qual cosa l'Atleti ja té una, i s'ha de veure si entre Club Home, de Campo i Polo s'emporta l'altra. Jo entenc que per al Club de Campo seria un fracàs, eh? Home, amb, amb el pressupost que té... Si no guanya la fet... Copa del Rei és que es queda totalment fora, queda i, amb, ah, sí, sí. i amb aquesta retallada de l'EHL, que només baixin dos equips Clar. espanyols a, a aquesta competició, quedar-se fora d'Europa pel Club de Campo, que ha fet una gran inversió, penso jo, eh, vaja, mm. no sé què en pensaran allà a Madrid, però bueno, eh, mm -hmm. I per cert, que ja ha confirmat els dos equips que baixen, ben el Màdena i el Barça. Sí. Han baixat a la divisió d'un orbe. En el canvi... del canvi... Barça és, és, és una mica lamentable. Sí. I el Vallès, que s'ha proclamat campió... era previsible. després de problemes. Bueno, es ja, van, ja retirar, van començar, ja va es, ser... es retiraven, després al final... No sé, dic, ja va ser un aconseguir. èxit començar per sí, part de, sí, de sí. l'equip jugadors. Però bueno, no sé, jo crec que un club com el Barça no, no es pot permetre portar aquesta samarreta i aquest escut. S'han de pagar una Messi's una mica... i aquestes coses, Ja, no? bueno, però hi ha unes altres seccions i... Però, bueno, eh, es té que respectar la decisió del club, ja és evident. I el club i dels socis, per exemple. I eh? dels socis, clar. I deia que han baixat ben el Madena i Barça i el Vallès s'ha proclamat campió de la divisió d'honor B, no pot pujar a la divisió d'honor A, sí que ha pujat el júnior. L'any que ve hi haurà un equip català i, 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 i bellesa, com és el júnior, que ha pujat en detriment del, del Barça. I quan Barça. he dit això del Barça, evidentment, és per l'ajuda que podria fer aquest esport. O sigui, un, Home, no, està a clar. A ningú se li escapa. Un equip com, una entitat eh, com el Barça, que en qualsevol sense anar, disciplina... Sense anar més enllà, ahir vam veure exactament el pavelló de Lleida, que, és que estava petada. Bueno, per què? Pues perquè era el Barça i això fa molt, o sigui, mm -hmm. el Barça pot ajudar molt a, a qualsevol esport. Mm -hmm. Home, van a la mola alguns jugadors del primer equip de futbol, però en canvi no van a les pedritxes o a Can Sales, o... Bueno, una llàstima. De tant en tant va algun. Sí, per sí. això dic que mira que està a prop, eh? però vaja. Deixem, eh... no deixem a okay. l'hoquei, anem a escoltar a Roger Pallarols, el tècnic de l'Atlètic, que valorava ja la darrera jornada d'aquesta competició, el tècnic de Can Sales. Molt content, molt content, perquè la veritat és que estem allargant una mica més la història d'aquest club, que en els darrers 9 anys hem guanyat 8 lligues, de les 30 que s'han jugat em sembla n'hem guanyat 20, o sigui, és per estar molt contents i orgullosos i, bueno, si en aquest cas doncs, m'ha tocat a mi estar de màxim responsable, doncs, lògicament, m'omple d'orgull i, sobretot, donar les gràcies a l'estaf, que són els que m'ajuden en tot aquest tema, i els jugadors que fan una feina excepcional. Ho encarem amb, amb, amb ambició, amb ganes de guanyar, sabent per això que tenim una mica els deures fets pel fet d'haver guanyat la, la Lliga i sobretot pel fet de, de tenir la plaça a l'Eurohockey League de l'any que ve, però vaja, coneixent el, el grup de gent i de jugadors que, que formem part d'aquest equip, doncs sabem que anirem allà a guanyar amb màxima ambició. Feia referència a Roger Pallarols precisament el que deia el Joan fa un moment, aquesta Copa del Rei. Anem a parlar d'hoquei femení, anem a repassar els resultats i la classificació, la divisió d'honor femenina són aquests. Són aquests, Club de Campo 4, Atlètic 0, Club Agara 3, Terrassa 2 i Reial Societat 1, Polo 1. La classificació l'hi ha de pel Club de Campo amb 13, que amb només un punt que assumi el proper jornada contra la Reial Societat seria campió de Lliga, el seu quart títol consecutiu. I la lluita per aquest segon lloc entre Reial Societat i Agara amb 9 punts, ara us per què. Quart la Gara amb 8 punts, cinquè Terrassa amb 6 i sisè l'Atlètic amb 3. Dic que, eh, David, perquè és una situació similar a la masculina. El subcampió de Lliga, a eh, la divisió d'honor femenina, tindria el bitllet per Europa uh -huh. si el club de campo guanya també la Copa de la, la Reina. reina. A la qual cosa és una cosa, una situació molt similar. Vinyem imatges d'aquest partit entre Gada i Club Deportiu Terrassa al Pla del Bonaire, aquest derbi que va guanyar el conjunt de Patricio Quinan per 3 a 2 i que eh, fa que sigui, junt amb la Real Ciutat, eh, els candidats a eh, aquesta segona plaça. Un derbi eh, que va anar dominant eh, la, la Gara, però que el Terrassa va aconseguir sempre equilibrar el marcador. Aquí veiem una acció de Marta Segur, que va posar a prova la portera de la gara, però va ser la gara qui va estar més encertat en la definició. Laura Costa en aquesta jugada feia el 1 a 0, als 9 minuts, però abans d'arribar al descans, Raquel Huertas aprofitava aquesta errada de la portera de la gara per fer l'empat a 1. Així s'acabava el partit al descans. El segon temps eh, va tornar-se a avançar la gara amb un gol de Glòria Comerma de Penal Corna, el 2 a 1, però el Terrassa, que no rendia, i jugant amb 9, la gara, el club de Portiu Terrassa va aconseguir empatar amb aquest gol de Sílvia Muñoz en penal combinat. Amb 2 a 2 s'arribava a la recta final del partit i, com diem, la gara va estar més encertat i en aquesta acció Anna Comerma feia el definitiu 3 a 2 tot i que, ja dic, el Terrassa va tenir fins i tot dues opcions per poder aconseguir l'empat del partit. Una gara que dic, encara té molt a dir en aquestes darreres dues jornades. No oblidem felicitar el Vallès, que ha quedat campió, sí. sí, sí. sí, campió felicitar-lo. Felicitar bé, no pot pujar. No, mm. Però veurem molts jugadors de, del Vallès l'any que ve al primer, ah, primer equip. Tant. És una, la Pedrera no és un equip de comparsa, el eh, no, no. Vallès. Anem a parlar, ens anem al món de la piscina, ens anem al món de l'aigua, parlem de waterpolo, repassem els resultats i la classificació a la divisió d'honor masculina. Són aquests a l'Etip Barceloneta 16, Catalunya 5, Mataró 10, Navarra 10, Canoe 12, Sabadell 11, atenció amb aquest resultat, Montjuïc 5, Mediterrani 12, Terrassa 11, Barcelona 8 i Túria 4, Sant Andreu 18. L'ensopegada del Sabadell a Madrid li pot donar la lliga a l'Etip Barceloneta que s'ha col·locat líder amb 50 punts, seguit amb el Sabadell amb 48, tercer Terrassa amb 40, i Canoi 4-36. Entre Montjuïc, Catalunya i Barça jugarà la plaça de promoció de descens i equip de Primera Divisió, Túria. No passa res, es tenen que jugar, es tenen que enfrontar tots dos, vull dir, que el sí, que guanyi... Sí, sí. <laughs> Però ningú comptava potser no, amb no, aquesta no, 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 ensopegada del no. Sabadí a Madrid. No, no, evidentment. I ja per acabar, també repassem jornada de la Divisió d'Honor Femenina de, de Waterpolo, si et sembla, sí, es amb es aquests reprendre. resultats i la classificació es va reprendre, i tot i que el Natació Terrassa ja ha fet els deures, de moment la cosa està així. Aquestes són imatges de la classificació que hem donat d'aquí. Són imatges de la divisió d'honor femenina. Sabadell, 27, Universitat Pública de Navarra, 3, Mediterrani, 8, Dos Hermanes, 8, Sant Andreu, 14, Natació Terrassa, 3, La Latina, 14, Concepción, 7, Moscardó, 7, Mataró, 12, i Saragossa, 12, Sant Feliu, 8. La classificació està tot decidit. El Sabadell, campió de Lliga des de fa ja moltes eh, setmanes, un Sabadell que suma un total, eh, ho direm, de 60 punts seguit de Mataró i Sant Andreu amb 51 i 49, i pel que fa a la part baixa, la Latina i Concepción, són dos equips que ja fa temps, fa setmanes, que són equip de la primera divisió, el Terrassa quedaria 9 amb 22. Anem a veure si pot aconseguir millorar aquesta novena posició que va aconseguir l'any passat. Aquí veiem la classificació d'aquest Terrassa amb 22 punts, 9. Anem a veure si en aquestes jornades que queden, en aquestes dues jornades que queden, el Terrassa pot sumar eh, dos eh, puntets més, almenys per acabar avui d'ell no 9. Ja ho veurem. Bueno, és un repte. Senyors, ho hem de deixar aquí. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Fins la setmana que ve. Fins la setmana sí. que ve. No heu dit res del Tito Vilanova, el seu passat del Terrassa. Bueno, Raro, ara... mira que no l'han parlat sí, gaire. Sí, bueno, ara ja, o sigui, els més avançats ja diuen que el substitut de Vilanova serà Miquel Olmo, no? Sí, home, no ho sé. Li toca, no? Per home, Figueres, Terrassa, eh? És un segon pas, bueno, ja ho veurem. No ho sé, no ho sé. Senyors, gràcies per Senyor. estar una setmana més. Nosaltres tornem la propera aquí a Canal Terrassa, Vallès. Bona nit.